Aquest és un missatge dels botiguers de Porreig, els teus veïns. Ens coneixes? Som els que cada dia aixequem les persianes dels nostres negocis per tu. Botigues familiars de tota la vida i per donar-te el servei que busques. Som amics, familiars, coneguts, els teus veïns. Som de Porreig i per això ajudem a donar vida al poble. Ara més que mai volem que comptis amb nosaltres. Entre tots, sumem per construir un Porreig més fort. Confia en el comerç local. Confia en els teus veïns. Compra a casa. Compra a Porreig.